conseqüència més immediata de la guerra de successió al tron dels regnes d'Espanya va ser el decret de nova planta. El derecho de conquista anul·lava furs, drets, lleis, llengua i privilegis dels vençuts. Des de la posició privilegiada del castell d'Almansa, encara podem sentir una terra alimentada per la sang de milers de soldats que fa 300 anys la van vessar en un enfrontament que modificà la realitat d'un món que començava a ser global. De València, botes que trepitgen els furs, traïdors